Què, Riu, preparat? On anem? Y volar y sentir que ya no queda veneno y vivir porque ya no me hace falta valor. Atenció, atenció. Sí o no? Sí, anem a business. Que... I podrem dormir a l'avió. Ho entrarem per una altra porta diferent. Y volar y volver a ser yo mismo de nuevo. Quin cinturó, Riu, has vist? Ostres, la business, regala peluix. Volando, volando junto a ti. Pijama de Qatar. He parlat amb una senyora, amb una safata, i em diu: ai, com bien, no pots parlar amb mi, en plan, et busco la teva safata de business. Aterrant, ara farem pum-pum. Ara farem un punt. Mira enrere. M'he despertat d'aquest somni. Ara han passat 3. Ja no hi ets, quin estiuet més idíl·lic. I ara no puc veure. És Pujaràs més fins que... No sé prou bé com tornaràs. Si Barcelona t'haurà comptat o no. Però jo t'espero com si res, al mateix lloc de cada any. Perquè no puc pensar en res més, no et puc treure del cap. T'he dit que els tiraré un moc. Aquí. Humorista. Ciutat bonica, però incòmoda. Resumiries? I de fer el bailoteo, cada nit ben junts ballant el son del salseo. Ens agradava la festa i també el marujeo. Ja no importa perquè vull que tornis i si no aquí t'espero. Sembla. Aquí anem a veure ara, Riu. Això seria fang. Com es diu la seva pizzeria? Pizzeria. Sorpresa. Creus que li farà il·lusió? Que ho sap la fang. La Fang sí que ho sap. Ojo! No passa res, mira, t'has caigut a dins la maleta. Que res. M'he fet molt de mal. Ara, mira, pizza fiel. Sí? Aquí un mi? T'ho prometo que feia molt temps que t'esperava. Sí, potser serà el Fèlix. Encara no m'ho crec que tinguis una pizzeria aquí. But then I had a pizza slice and it blew me away. All I eat is pizza, na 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 na. All I eat is pizza, na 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 na. I got cheese on my fingers. I've got cheese. Bought a pizzeria, best pie in town. Bon arregat, bona pizza. Bona pizza en Vietnam. All I eat is pizza, na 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 na. All I eat is pizza, na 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 na. I got cheese on my fingers. I've got cheese. Sí, però espera. Llavors ets d'aguantar, no? No, tira-la. Mon beau-frère. Bon dia, com heu dormit? À la base, personne ne touche à ma sœur, tu sais. Même avec un bouquet de fleurs. T'as bien raison d'avoir des gouttes de sueur, car un de nos cousins débarque tout à l'heure. Félicitations, tu t'es engagé à vie, t'as dit oui sans hésitation. Je te comprends, ma sœur est belle et intelligente. Quand je vois tes mocassins, j'ai du mal à la comprendre. Viens avec moi, je vais te présenter ma bande, bois un verre à la nôtre. Faut te détendre, on a tellement de choses à échanger. J'espère que tu t'es vraiment rangé. Elle nous a beaucoup parlé, toi, elle nous a dit que t'étais le bon. Si tu merdes, y'a pas le choix, on va devoir jouer. Carbonara. Bienvenue, mon frère, mais attention quand même. Bienvenue, mon frère, fais attention à elle. Bienvenue, mon frère, mais attention. Atenció, primeres sensacions, White Lotus, amb la protagonista no sé allà. So, ladies and gentlemen, just enjoy the view outside. Welcome to the White Lotus. Today's much better.
la bahía de... Whenever I stay at a White Lotus, I always have a memorable time. Always. Com et sents, colonitzadora? Hòstia, fatal. Mira que ens donen un suc ara de benvinguda. Minutos más tarde. Venid, chicos, descubrid. Nuestra cómo es viajar en familia. Sí. Mira les estalactites, veus com les Davant del mirall, vull petar-ho tots els dies de l'any, com una butterfly, Una, com una butterfly. tres. Vermell, vermell! Vull petar-ho davant del mirall, vull petar-ho tots els dies de l'any, On és el riu? De quins peus com estem una amagat? butterfly, On deu estar? Algú l'ha vist? Hombre! Que tenia molta por. Ah, d'acord. Come and get all you want, it's your line. All your shadows and la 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 line. Doesn't matter if you want it, that's fine. Worry about what they say, it's alright. Yeah, it's alright. Alright, alright. Quanto és tan gran i tan petit. Soc una dona, No. un noi. Sí. Que es diu Ah, no ho has d'endevinar. Nicole. Sí. És alien. Sí. Alien. Oh, Soc una dona. Sí. Soc una dona gran. Soc la nana. Espero que us hagi agradat. Aquest vídeo. Anem a Barcelona. A Barcelona de dia. Sí, ara és de dia. La senyora que ve ara està flipant amb el riu. Hello. Ciao. Tira. No sé, una senyora boja. Una senyora, tothom et vol conèixer, riu. Què et diuen? Hola, digue'ls hola. Adéu. Bye, bye. Estàs cansat? Ja està, no vull més, no vull més. Digue'ls, ja està. Sempre seràs el meu tema preferit i cansaré a tots els meus amics parlant de tu, parlant de mi, parlant del que mai ens vam dir. I m'imagino i vull pensar que em trobes molt a faltar. Clar que t'he trobat a faltar, si encara no m'he canviat la foto. Pensava si venir-te a buscar i poder preguntar-te si tu també, si també m'has trobat a faltar. Quan estaves solet al teu quarto, si estaves tot el rato al meu coco, tu vine a recollir-me amb la moto. I no tornem fins demà, i no tornem fins demà, i no tornem fins demà, i no tornem fins demà. Clar que t'he trobat a faltar.